El dimarts 28 de juny, el Centre d'Informació i Recursos per a les Dones va presentar el documental Latinas, de la directora mexicana Lirba Cano, que reflexiona sobre les mirades estereotipades que es tenen respecte de les dones procedents d'Amèrica Llatina. ¿Qué parte les llamó más la atención de esta película? El estereotipo. A la trobada van participar dones de diferent procedència i va comptar amb la participació via online de la directora. Cano va explicar que la motivació inicial per fer el documental va ser una experiència personal sobre relacions i problemàtiques que va enfrontar la seva filla dins el sistema educatiu quan van viure a Barcelona. Cuando Lirba entra a la ESO y intenta acercarse a otros, a los chicos de Barcelona, a los chicos autóctonos, recibe un rechazo, ¿no? El documental explora principalment com les trajectòries educatives i professionals de les noies originàries d'Amèrica Llatina moltes vegades són subtilment traçades per la societat que les acull, però dirigint-les vers espais determinats que són poc valorats pel conjunt social en general.